La consellera de Justícia, Esther Capella, ha visitat aquest dimarts al matí el municipi de Vilanova de Meià, a la Noguera, on han estat enterrats els tres soldats republicans que van ser recuperats de les trinxeres l'any 2017. Les seves restes descansen al cementiri municipal 80 anys després de la seva mort, després de no haver estat reclamades ni identificades d'acord amb la llei de fosses. Capella, que ha presidit el funeral, parlava d'un acte de memòria democràtica i assegura que la història d'aquests tres soldats no ha acabat, ja que es conserven les seves dades genètiques. També ha fet una crida a la ciutadania per ajudar a identificar persones desaparegudes durant la Guerra Civil a Catalunya. Però, tot i que no han pogut ser identificats, tot i que avui no els hi podem posar noms i cognoms, doncs la història no ha arribat al seu final, aquesta història encara no ha conclòs, perquè ells descansaran en el cementiri de Vilanova de Meià, però com que disposem de les seves dades genètiques, no perdem i no hem perdut mai l'esperança que algun dia aparegui algun dels seus familiars per poder-los identificar. Per això torno a fer una crida a la ciutadania del nostre país i més enllà, a tothom que deia que et pugui tenir la sospita que té algun familiar que va desaparèixer durant la contesa de la guerra o en els moments posteriors a l'acabament d'aquesta i que pugui pensar que està enterrat en una fosa comuna o que pugui estar enterrat en algun dels indrets que van ser doncs, els camps de batalla de la guerra, doncs que faciliti les seves mostres d'ADN. La Direcció General de Memòria Democràtica, organisme que actualment depèn del Departament de Justícia, va posar en marxa el 2017 el Pla de Fosses, que estableix i prioritza un calendari d'excavacions amb l'objectiu de contribuir a la recuperació de la memòria democràtica. A Catalunya hi ha 517 fosses localitzades i se n'han obert 42, 17 de les quals l'últim any i mig, a partir d'aquest Pla de Fosses. El programa d'identificació genètica ha identificat 5 víctimes. Xavier Terré, alcalde de Vilanova de Meià, ha qualificat el funeral d'aquest dimarts com un acte de memòria històrica i de justícia. Amb aquest acte crec que de memòria històrica i de justícia per intentar començar a posar les coses en ordre i fer un reconeixement més que just a tota la gent que van deixar la vida aquí a la Guerra Civil i mirar que entre tots puguem començar a posar una mica d'ordre i recuperar tots els cossos que hi ha enterrats per les nostres contrades. Els arqueòlegs van trobar els tres individus a la fosa de Rams, en una zona on hi havia trinxeres de la Guerra Civil. Els soldats haurien mort durant l'entrada dels rebels a Vilanova de Meià a finals del 1938 en un dels punts claus de la resistència republicana.